Avui us donaré 5 consells per gravar un vídeo. Abans de gravar el vídeo, val la pena pensar quina intenció té aquest vídeo i per qui anirà. Si és per adolescents, ha de tenir un ritme i un llenguatge diferent de si és per gent més gran. Però una norma molt important avui en dia és que la gent no té paciència. Si el més important ho deixeu pel final, no ho veurà gairebé ningú. La teca, al principi. Anem a la teca. Totes les principals plataformes són format horitzontal, excepte Instagram i TikTok ara mateix. Si esteu segurs que el vídeo serà només per TikTok o Insta, podeu fer vertical. Si no, millor horitzontal. Si graveu un vídeo en horitzontal, el podeu transformar en vertical. Però a l'inrevés, no. En general, enquadrem molt malament als vídeos i a les videoconferències. I mireu, és molt fàcil. Hi ha una regla al món audiovisual que és la regla dels terços. En aquesta graella que veieu a la pantalla hi ha uns punts vermells que són els punts forts de la imatge. Qualsevol objecte o persona o el que sigui que estigui en aquests punts forts destacarà més que en qualsevol altre lloc. Si no, fixeu-vos-hi en les pel·lícules que veieu a partir d'ara. L'altre element que hem de tenir en compte, sobretot si gravem una persona, és l'aire. L'aire és l'espai que hi ha al voltant d'un objecte o una persona fins al final de la pantalla. Això seria l'aire que tinc a sobre. Massa aire sobre el cap no és correcte i massa poc tampoc. En l'enquadrament d'una imatge val la pena treballar al fons abans de gravar. Jo tinc una paret blanca al darrere, neutra, que m'ajuda a igualar la il·luminació de l'escena, així no em dóna problemes. Però si aposteu per un fons d'una habitació, mireu sobretot què veurà l'espectador després. Que no hi hagi roba bruta, algun objecte que no toqui, gent que passa... El que podeu fer és gravar 20 segons de prova, mirar-vos-ho i dir és correcte. Després ja no es pot arreglar. La llum és el gran secret de la fotografia i el vídeo. Una escena mal il·luminada quedarà cutre i després ens donarà molts problemes de qualitat final. A les pel·lícules hi ha escenes fosques, sí, però tenen unes càmeres molt bones i uns professionals amb uns coneixements que no tenim. La millor llum del món és la natural. Si podeu gravar de dia amb llum natural, molt millor. El sol directe no ajuda i fa ombres. Però si teniu una llum filtrada, ni que sigui per una cortina o algun tipus d'objecte que eviti que t'arribi la llum superdirecta, millor. Jo estic gravant només amb la llum del sol, no tinc cap focus, només la llum que entra per la finestra. Ho gravo a la tarda perquè al matí toca el sol directe i faria moltes ombres. Sobretot, mai graveu a contrallum. Se us veurà foscos. Si no disposeu de llum natural directa, feu servir ni que sigui una lampareta que enfoqui sobretot l'objecte o la vostra cara. Una cara fosca és molt trista. El so és el gran drama dels vídeos. Tenim mòbils amb molt bon nivell de gravació d'imatge, però el so, a més d'1 metre, és dolent. Si gravem amb una càmera, també ens passa el mateix. La gravació de lluny fa que el so de la reverberació de la sala quedi en la gravació i no està bé. En canvi, si ens posem més a prop, tenim una veu més càlida i més correcta. La millor solució és tenir un micròfon, ja sigui d'aquests tipus youtuber o de corbata com tenen a la tele. La diferència del so és abismal. Una opció senzilla també és gravar el so mitjançant un altre mòbil o gravadora digital fora del plànol, o el podeu tenir amb una butxaca que no es vegi. Ja sé que no sou ni actors ni actrius, però val la pena donar-ho tot quan fem una gravació. Si heu fet tots els passos anteriors que he comentat, però quan actueu ho feu amb desgana, no funcionarà. Bona dicció, bona entonació. Si us equivoqueu, ho torneu a fer. Gent poc convençuda no convenç. Feu servir les pauses. Les pauses ajuden a processar allò que heu dit als espectadors. La gesticulació és molt important.
No és el mateix dir és molt important que dir és molt important. Aneu al gra. Cada segon que passa anireu perdent espectadors. La gent ara mira els vídeos accelerats. Es veu que tenen pressa. Ara que ja sabeu gravar, toca aprendre a muntar. Però això ho farem en un següent vídeo. No fos cas que us canséssiu. Practiqueu. Això entre exàmens.